Bueno, llavors jo vaig ser la muntura que es feia aquell temps, que eren pràctiques de muntar, perquè la maquinària aquells temps no venia muntada com hi ara, que més han d'enxufar, sinó que venia amb peces individuals que s'havien d'anar doncs, posant. Clar, això comportava que t'agafaves una experiència dintre la, tota la part tèxtil. Quan el meu pare va caure malalt, jo vaig tenir encara tot i estant enllitat, encara em faltava experiència, però me'n vaig anar sortint i encara puguem tenir alguna de les preguntes que ell em podia informar. Mort ell, automàticament em van posar al front de la fàbrica de Monistrol, la gerència. Allà hi vaig estar-hi, doncs, de director, doncs, uns 7 o 8 anys. Vaig anar per engegar els tres torns que aquell temps costava, perquè a l'última hora, esclar, des de les 5 del matí del dilluns fins al 5 del matí del diumenge següent, costava poder-ho posar en marxa, posar engegar. En vistes que l'èxit que vam tenir allà va ser que com vam traslladar ja la fàbrica aquí, que tampoc es havia pogut engegar, diguem-ne, aquests tres torns, es va posar en marxa, li estic parlant sempre de filatura, jo, eh? Sí, sí, sí. La part de teixits se'n cuidava el meu cunyat, aquest en Pepito Gené, eh? Llavors, aquí a Granollers es va fer posar en marxa també a tope i va funcionar així quasi bé 12 anys o 13 a tota producció. Que, diguem, tot i així no es donava, com aquell que diu, quasi bé l'abast pels pedidors que hi havia pel fil. O sigui que teixits anaven demanant, perquè esclar, com que s'anaven posant, ja van arribar els susers i es anaven posant més telers, esclar, es necessitava més matèria prima de fil per poder. I esclar, això era el que ens comportava, que nosaltres no donàvem l'abast i llavors van engegant els tres torns.